Vull viure la vida, o viu la seva vida, o no m'amarguis la vida, són expressions del nostre llenguatge de cada dia. Amb la vida hi tenim tots una relació molt personal, molt lligada a la nostra llibertat, al nostre passat i al nostre futur. Des de les coses més senzilles fins a les més complicades, des d'un senzill experiment dels que es fan a les escoles de fer créixer alguna llavor fins a la mort dels éssers més estimats, l'experiència de la vida ens envolta. Dic això, estimats germans i germanes, per a situar aquest evangeli de la resurrecció de Llàtzer en el nostre dia a dia, ja que aquest evangeli parla de la vida. Puc imaginar el que hem llegit com una escena de teatre. Primer de tot, com a fora de l'escenari, trobem Jesús i els deixebles que parlen. La prudència dels deixebles davant del perill no frena a Jesús, que avança cap a Jerusalem sense por i que, al contrari, convenç els mateixos deixebles. Ens impressiona l'adhesió de Tomàs. Anem-hi també nosaltres i morirem amb ell. Un primer ensenyament d'aquest llarg evangeli podria ser aquest: la missió de Jesús conquereix les nostres pors. Ja dintre de l'escenari trobem Marta, com sempre més activa, adonant-se que el mestre arriba, i Maria, perduda segurament en alguna contemplació dintre casa. Les dues, però, s'uneixen a confessar la fe en la persona del mestre i de l'amic i li diuen: si haguessis estat aquí, el meu germà no hauria mort. I també jo sé que tu ets el Messies. Un segon ensenyament, doncs, d'aquest evangeli: la persona de Jesús ens porta a la confiança i a la confessió. I entremig d'ells, alguns personatges anònims que s'ho miren de lluny, que dubten, que repten, que no entenen massa què passa, fins que l'evidència els fa creure també a ells. I és que, en tercer lloc, les obres de Jesús poden fer creure el més escèptic. I Llàtzer? Des de darrere de la llosa, Llàtzer només pot esperar. Totes les altres possibilitats ja han passat. Però la seva espera i, finalment, la seva resurrecció són el signe que Jesús vol recuperar-lo per a la vida. Quina riquesa tan gran poder acostar-nos a Jesucrist des de tantes actituds diferents. Cap és contradictòria, totes són complementàries. Podem adherir-nos a la missió com Tomàs i els deixebles. Podem contemplar i creure en la persona com Marta i Maria. Podem deixar-nos convèncer per alguna obra, com els espectadors escèptics, i podem esperar en tota circumstància adversa que Déu es faci present com Llàtzer. En l'evangeli d'avui, en tots els personatges, la vida real aquí a la terra, la que arrisca Tomàs, la de Marta i Maria feta de confiança, la de Llàtzer que sembla que no hi sigui, la dels jueus que s'ho miren però tenen la capacitat de fer-se preguntes, és una vida que s'obre cap a una altra dimensió i que s'obre a Jesucrist, que ens ha dit: jo sóc la resurrecció i la vida. Aquesta vida és més que el dia a dia. Com l'aigua que Jesús donà a la samaritana era més que aigua perquè treia per sempre la set, o com la vista retornada al cec de naixement veia més que la llum que veuen els ulls normals,
També la vida proposada per Jesús, la que va tornar a Llàtzer, és més que la vida del dia a dia. És la plenitud per tots els homes i totes les dones. El nostre repte com a cristians és viure aquesta vida de Jesús. Una vida valenta, que engresqui els qui tenim al voltant i que no s'espanti davant dels perills, dels raonaments prudents i lògics, perquè el nostre camí i la nostra missió són els de Jesús. Una vida que pel seu amor al Senyor, alimentat en la pregària, enforteixi la fe dels qui ja creuen i posi una pregunta als qui dubten, però ens miren i ens observen per veure què fem i quin testimoni donem. Una vida que, malgrat tots els forats en els que puguem caure, inclòs el darrer de tots que un dia hem de trobar, es deixi recuperar cada dia i cada vegada per Jesús. Una vida, finalment, que faci viure els altres, com ell ens ha fet viure a nosaltres. Una vida que es renova en cada Eucaristia perquè, després d'aquest temps quaresmal, puguem celebrar ben aviat la seva Pasqua.